Confirmats a Osona els dos primers casos de coronavirus. La primera és una dona de 64 anys... Hi ha 3 casos confirmats, però que podrien no ser els únics degut a l'actual transmissió comunitària. Amb aquests ja són 7 els casos confirmats, 2 dels quals... Avui també s'ha conegut la mort d'una noia de 19 anys que ha ingressat d'urgència aquesta matinada en estat... La xifra, doncs, s'ha triplicat des de dimecres. S'eleven a 5 el nombre de víctimes mortals a Osona. Per tant, nosaltres estem treballant per aquest confinament total de la població a Catalunya. Queda't a casa,